El conjunt urbà d'Artesa constitueix una pedania dependent d'Onda. Es troba situada a la falda del turó que ensolca el riu Sonella. Artesa té una posició molt pintoresca que domina el Montí, l'ermita de Santa Bàrbara, el convent del Carme i Onda. El conjunt urbà s'articula a partir de la carretera Onda-Tales, que divideix el nucli poblacional en dues parts, recaiguent la més antiga a la part més baixa. La seva estructura urbana és complexa, atès a les dimensions del poblament. Artesa està formada per carreroners que baixen cap al riu. El conjunt d'edificacions és senzill i popular, on escasseja l'arquitectura culta. En general, són edificacions de dues plantes, amb coberta de teula àrab i murs de maçoneria. La composició de les façanes sol ser irregular, amb buits de xicotetes dimensions. Els revestiments solen ser de cal aplicada a la maçoneria. Destaca la posició privilegiada de la Iglesia de Santa Anna, que es troba a un extrem del nucli de la població en una plaça de topografia complexa. L'església de Santa Anna data del segle XVIII i, com veiem al sostre de la iglesia, sofrí una reforma a les acaballes del segle XIX. La façana de la iglesia es repintà recentment de color carn. Al capdedalt de la portada trobem una fornícula que conté una imatge de Santa Anna acompanyada per la Verge Maria Xiqueta. Esta imatge és substituta d'una anterior destruïda durant la Guerra Civil. A l'altar trobem la imatge del Crist crucificat, flanquejada a la dreta per la de Sant Roc i a l'esquerra per la de Santa Anna. La iglesia, d'una sola nau, està rodejada d'alguns altarets: Immaculada Concepció, Mare de Déu dels Dolors, Sant Antoni Abat, Mare de Déu del Carme, Sagrat Cor de Jesús, Santa Teresa de Jesús, Sant Josep. Alguns dels lluners del sostre són pintats. El paviment va ser canviat en els darrers anys. El llavador és una construcció datada del segle XIX, de coberta a dos aigües suportada per pilars de ferro empotrats al basament del formigó. El cobriment actual és de plaques metàl·liques. Originàriament, els pilars i el sostre eren de fusta. El llavador està format per lloses de pedra de rodeno, que constitueixen una planta lleugerament irregular respecte al rectangle. Al costat n'hi ha un abeurador de pedra de cadideratge, de característiques similars al de Molí de la Mona. El llavador està situat a un paratge de molt agradable visió.
El Calvari d'Artesa es troba en un estat de conservació molt roïn. Està situat al costat sud d'un turó. Té la disposició tradicional dels calvaris, amb un camí zigzaguejant desaparegut a la brossa que ascendeix fins al cim. Les estacions són una espècie de columnes amb coberta a quatre aigües de teula àrab i són de maçoneria. Algunes de les estacions estan derruïdes, els retaules s'han trencat i en alguns casos han desaparegut. Uns pocs ciprers senyalen el recorregut. Les passeres es troben als voltants d'Artesa. Són unes pedres disposades ordenadament per a travessar el riu des d'Artesa a Artesola, quan portava aigua. Molt a prop d'elles es troba el Toll de les Capitanes, que ens ha sigut inaccessible. L'assut d'Artesa es troba en la llinda dels termes municipals d'Onda i de Tales. A la casa on vivia l'encarregat dels pous de la comunitat de regants de la vila d'Onda podem trobar un plafó ceràmic representant a Sant Isidre. En este paratge n'hi ha una zona per passar un dia de camp. El pont de l'Arquet es troba actualment soterrat entre els arbres i els matolls. Per ell discorre l'aigua dels pous per regar les hortes velles d'Artesa i d'Onda. La seva funció és d'aqueducte. El cementeri d'Artesa es troba a la partida del Calvari d'Artesa o a Segadors, junt al dipòsit municipal d'aigua. Tres plafons devocionals de ceràmica n'hi han repartits pels carrers i places d'Artesa. A la plaça del Carme trobem un plafó del segle XIX que representa a la Mare de Déu del Carme. Al carrer Quatre Esquines trobem un plafó de Sant Josep datat del segle XIX. Al carrer de Santa Anna es troba el plafó d'esta santa acompanyada per la Verge Maria Xiqueta, de primeries del segle XX. A la plaça Major es troba la font de Santa Anna. En ella trobem un xicotet plafó ceràmic de Santa Anna amb la Verge Maria Xiqueta que va ser pintat al 1963. Per a la recreació, els habitants d'Artesa compten amb un frontó i un parc per als xiquets. A destacar també el jardinet de l'església, situat a la dreta del temple. A l'esquerra de l'església trobem un edifici multifuncional.
Segons Sartou Carreres, Artesa va ser fundada pels àrabs. Va ser conquerida per Jaume I d'Aragó i donada per aquest a Martí de Novalles, segons el que s'especifica al llibre del repartiment el 10 de juny del 1238. Bernat de Juneta demanà al rei Jaume I la possibilitat de poblar amb mà d'obra sarraïna les seues heretats situades, entre d'altres, a l'Alqueria d'Artesa al terme d'Onda. El rei li ho concedeix el 30 de juny de 1258. El 13 de març del 1302, el castellà d'Amposta de l'Orde de l'Hospital actualitzà els impostos a liquidar per part dels musulmans d'Artesa. El 28 de març del 1392, el mestre de l'Orde de Montesa, Berenguer de Marc, dona permís a la moreria de l'Alqueria d'Artesa per a que puguen fer construir i edificar en la dita alqueria, en aquell lloc on la dita aljama, un fort en el qual coguen o puguen coure l'urpà, de qualsevol naturacia. Camí d'Artesa, a la primera meitat del segle XV, es construïa el convent dels Carmelites. La data de la seva fundació era desconeguda fins fa uns anys, quan es descobrí el testament d'en Domènec Ros d'Orsins de 28 de desembre de 1437, que deia a la seva clàusula 8a: «I tem ja aquest, a l'obra del monestil, novament començat del Carme a Pellar de Santa Maria d'Esperança, en lo terme d'Onda, camí d'Artesa, 10 sous». El que vol dir que al 1437 estava construint-se ja el monestir. Anteriorment, es creia que la seva fundació datava de mitjà del segle XIV, atès d'un document de Fray Diego d'Iniesta i Fray José Ferrer al 1728. Els moriscos habitaren Artesa fins al 1600, any el qual va ser repoblada per cristians. A primeries del segle XVII, Galceran Vidal pretengué independitzar Artesa i a Tales d'Onda. Els onders s'oposaren i el rei es recolzà fent arribar una carta als xuralls d'Onda. No se separaren, però sí els donà una major autonomia per anar a poc deslligant-les d'Onda. Tales s'independitzà al 1842 i Artesa seguí sent pedania d'Onda. Per enrobustir la unitat municipal, el 1 de gener del 1626 es nombrà al Consell i a ell figuraven 2 habitants d'Artesa. Un era en Joan Mesquita i l'altre en Macià Roca. També hi havia un de Tales, en Francesc Oluia. La iglesia d'Artesa, baix l'advocació de Santa Anna, data del segle XVIII. Queda danyada durant el transcurs de la Guerra Civil. Fa uns pocs anys es restaurà la iglesia mitjançant els donatius que feren els veïns. Tradicionalment, l'últim veí d'Artesa que es casava li corresponia la funció de sagristà i de campaner de la església. L'Alqueria d'Artesa sempre ha sigut lloc de baix poblament. Al segle XIV, entre 1379 i 1385, la població comptava amb 110 habitants. Segons dades, al 1510 la població alcançava els 132. Al 1600 s'indiquen que eren 285 habitants els que poblaven Artesa, repartits en 92 cases. Al 1901 la població era de 343 habitants que vivien a 103 cases. Aquesta ha sigut fins al moment la major població d'Artesa. Al 1920 el nombre d'habitants descengué des dels 343 fins als 260, que vivien a 108 vivendes. En l'actualitat està realitzant-se una nova urbanització a Artesa, al que era l'antiga horta del poble, per la qual cosa en poc temps s'incrementarà la població d'Artesa. Les festes promeses d'Artesa sempre s'havien celebrat a meitat de novembre, però en els darrers anys, mitjançant una consulta popular, es van traslladar al mes de juliol, aprofitant les celebracions de Santa Anna, patrona d'Artesa.
Tot seguit, els deixem amb un recull d'imatges antigues d'Artesa i els seus habitants, de la primera meitat del segle XX.